la possible falta d'interès, o almenys d'interès positiu dels polítics pel territori, que es crema. Jo crec que caldria afegir també el fet que els partits fa temps que s'han convertit en unes maquinàries de selecció inversa, que fan realment com una espècie de meritocràcia inversa, no exactament inversa, no és que seleccionen els pitjors per a cada lloc, sinó que les qualitats que se seleccionen són molt distintes. Per a entendre'ns fàcilment, són les mateixes qualitats que se seleccionarien en una màfia. És a dir, lleialtat al líder que està per damunt de tu, capacitat de no tindre escrúpols, de callar el que faci falta, i amb aquestes qualitats no sempre encaixen bé en llocs operatius concrets com pugui ser els relacionats amb l'extinció d'incendis, que també requereixen un cert coneixement tècnic i unes altres qualitats. Jo crec que això és un fenomen que afecta tots els àmbits de la gestió política, perquè és així com funciona dins dels partits. És a dir, si no tens unes determinades qualitats que no són exactament molt prosocials, no passes de subsecretari comarcal.